Un portuguès, dos espanyols, un francès i un romano, tots ells d'Erasmus a Polònia. Decideixen adquirir un cotxe per emprendre un viatge a través de Praga, Viena, Bratislava, Budapest, Wroclaw i acabar en Poznan. 10 dies de viatge atravessant 5 països amb mil i una històries darrere, bautitzat com el Yellow Jacket Road Trip. In Budapest. This is gonna be the best day of my life. My life. This is gonna be the best day of my life. My life. Oh,
Oh, do, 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 do. Get your day, man. It's the first time I see that in my life.